Serà el darrer dels tres partits que té Pepe Gálvez a la banqueta al Manco de moment. Un partit que estarà marcat pels dubtes i els lesionats. Brandon, Trullols i Cassim, que varen ser baixa a Tenerife, s'han entrenat una estona i ho han fet a part. Pereira i Coro ni tan sols s'han entrenat i tampoc no ha fet el paraguaià Acuña, tampoc ha sortit a la gespa Acuña, que va reaparèixer a Tenerife. Dissabte ve el Girona, guanyar podria significar la continuïtat de Gálvez. Bé, nosaltres no guanyem per... No guanyem més que res per nosaltres, perquè nosaltres volem guanyar sempre. Sí que és vera que no sé si això ja no ho sé, si és vera o no, lo de les tres finals. Hombre, jo, si se queda en Gálvez, pues molt content. Si al final no se queda, pues em vendrà un altre i seguirem fent la mateixa feina. Sí, estem a gust amb ell i estem a gust amb en Xapi. De vegades les coses no funcionen i les coses van així.